¿sabes? Ningún puede decir que no hay... Si no nos sentamos ahí. Pedro. De bandes juvenils que agredien els nostres fills, del increment de robatoris, y nosotros vamos a hacer, y bueno, incrementaven el número d'efectius de policia, incrementaven els mitjans, unitats antidisturbis, unitats de violència de gènere, unitats d'estrangeria, bueno, i tot el que vulgueu, però vamos, això era... Què ha passat al final? On està tot això? Al final, com que fan balanç i diuen, bueno, aquí hem de fer alguna cosa, què ha passat? Bueno, pues, vinga, va, què farem? I comencen a mirar i diuen, bueno, mira, aquí posava algo de unidades canines. Pues vale, ara, de pressa i corrents, compren un gos policia, clar. I com el que importa és la foto, i el que importa és fer veure que treballem, més que el treball que fem. Pues ha passat algo com que fa 3 dies, aquí a Benicarló, al mig del poble, vam inaugurar un gos policia. I allí estava l'alcalde, i estava el regidor de policia, i el gos allí, el bicho, pobre, clar. És fum, fum i més fum. Estos són els mateixos que tenien que omplir la província de camps de golf i posar-nos en un punt capdavanter del tema turístic. El projecte este de Mundo Ilusión, la ciutat de les llengües, són els mateixos que fa 2 setmanes han inaugurat el primer aeroport peatonal del món. Un aeroport pensat perquè les famílies de Castelló puguin anar a passar un dia de camp, a passejar per allí, a estirar les cames. Gràcies, Ximo. Gràcies per les teves paraules. I així ho desitgem, que el dia 22 de maig tinguéssim el suport de tots els benicarlandos i benicarlandes per a que les coses canvien al nostre Ajuntament. Les polítiques socials i la lluita contra la marginalitat no deuen tenir més aplaçaments. I no devem oblidar que les ciutats són llocs de relació i d'identificació de les persones per potenciar el comerç i la recuperació del nostre territori. No és l'administració, sinó els emprenedors, la gent que arrisca. I ara dona pas a la persona que encapçalarà El compromís de veritat per a eixir de la crisi, sense dubte, és apostar per una gran reforma educativa, per una formació professional al costat de les empreses, de les seues necessitats, de formar els joves i de canviar les coses perquè l'ensenyament de qualitat és l'únic que generarà noves oportunitats, com demanava Charo, per als joves valencians, i si els joves no tenen futur, la comunitat no la tindrà. I un altre compromís. Mireu, aquesta és una terra d'agricultura, d'esforç, de treball, de producció, de feina de veritat. Però també, a lo llarg i ample de la nostra comunitat, cal tornar
al camí de cuidar el territori, de fer una política sostenible i d'un urbanisme de veritat. Els erros del passat se tenen que acabar. Hem tingut un govern valencià que es posava al capdavant de la manifestació dels especuladors, del deute excessiu i de devorar tot el territori i no respectar absolutament res. A partir d'ara tindrem, i aquest és l'altre camí possible, un govern valencià que no farà a soles un urbanisme progressista, farà un urbanisme molt més poderós que això, un urbanisme entrellat, consensuat, de futur i per a protegir el nostre territori per a nosaltres i els nostres fills. I aquest serà el nostre urbanisme. Quan prenem decisions, quan Charo siga alcaldessa i prenga decisions, sempre se fem les mateixes preguntes, perquè les preguntes estaven equivocades a la Comunitat Valenciana, perquè és que ens governen i ens han governat els últims 16 anys. Quan pensaven en prendre una decisió, pensaven que ens interessa més al nostre partit, que interessa més als nostres amics o als nostres interessos econòmics. I nosaltres tenem que saber que quan prenem decisions a soles pensem en les poderoses idees de la política imbuïda d'ètica, que són que és millor per a la majoria, que és més útil per a les condicions de vida de les persones, que farà més justa, més igual, més lliure i més feliç als ciutadans i les ciutadanes, sense cap distinció. I això és la idea més poderosa del nostre projecte. Per això, un projecte per a tots i per a totes. Es demana ajuda. Vinc a prestar ajuda, de cor, convençuts, per a que Charo siga l'alcaldessa el 22 de maig.